La policia local d'Alcanar ha posat en marxa la nova àrea de relacions amb la comunitat, un servei de proximitat que vol promoure, en contacte amb associacions i grups veïnals, la resolució de conflictes, així com donar una millor resposta a les necessitats dels ciutadans. El cos policial ha implantat la figura de l'agent promotor de la convivència que patrullarà preventivament el municipi, fent enquestes a la ciutadania i reunint-se amb diversos interlocutors, entitats i grups. El que volem és, sobretot, que aquesta unitat sigui una unitat que destaque per la seva proximitat, és a dir, fer policia de proximitat i que hi hagi un contacte permanent en la ciutadania. Per tant, serà una unitat que, per dir-ho gràficament i molt simplista, no anirà tant en talonari de multes com en bolígraf, per prendre notes, suggeriments. És conèixer la realitat diària del municipi, sent la gran majoria d'ells veïns permanents d'Alcanar. També es tracta d'una qüestió de gestió de limitar els recursos disponibles en l'elaboració i anàlisi del treball d'aquest tipus dins de la càrrega laboral diària. Per què utilitzem una persona directament en això i no ho podem entrar dins dels serveis i dels escamots que treballen en els torns de treball? Perquè la seva funció és molt diferent de la funció habitual de la policia. I els recursos són limitats, com a totes les organitzacions i a totes les administracions, i de moment serà unipersonal.